Ja sap el que és formar part de la selecció espanyola en categories inferiors, però ara, durant 5 dies, podrà viure de primera mà el treball de l'equip absolut. Berni Álvarez s'incorporarà aquest dissabte juntament amb d'altres entrenadors convidats a l'equip que capitaneja Sergio Scariolo per preparar els Jocs Olímpics de Tòquio d'aquest estiu. Un pas més en la seva evolució com a tècnic, que diu, servirà per millorar la seva experiència. Per veure una mica la preparació dels entrenaments, per agafar coses també per la posterior concentració nostra i bueno, com una mica més un pas d'aprenentatge de cara al futur, no? I el fet de compartir aquells dies, veure com es prepara una selecció d'aquest tipus i amb els jugadors que hi ha i el nivell que hi ha, doncs, bueno, és una experiència que segur que em fa aprendre i positiva de cara al futur. No? Una estada amb l'absoluta que admet serà curta, ja que poc després s'incorporarà novament com a entrenador ajudant de Joaquín Prado a la selecció sub-20, amb qui ja va guanyar la plata a l'Europeu del 2019. Enguany, la màxima competició europea s'ha suspès, però competiran en un torneig bombolla a la República Txeca. Una miqueta diferent, no? Sobretot per això, per la durada, que és molt més curta, i seran, bueno, uns dies de preparació també amb jugadors que tenen projecció de selecció absoluta i amb altres que també s'han de provar. I al ser una mica més diferents, no haver-hi ascensos i descensos ni lluita per medalles, doncs et dona per poder provar cosetes, no? Així doncs, serà des de les diferents concentracions de les seleccions espanyoles, des d'on l'entrenador blau seguirà amb atenció la confecció del nou CBT, que si no hi ha sorpreses, competirà la Lliga EVA l'any vinent.